El Biel deia que el pilar dels Minyons de Terrassa s'havia de rodar perquè era un tronc jove, era un tronc relativament nou. En el cas dels Castellers de Vilafranca, doncs no s'ha de rodar perquè els vilafranquins ja han fet aquest pilar de 7 amb un pis més, l'han fet de 8 pisos, però avui, segurament per allò de no arriscar en excés, per allò de no prémer l'accelerador en excés, a només uns dies del concurs de Castells de Tarragona, el fan de 7 pisos i no han de tenir cap mena de dificultat. No, i aquest és un pilar més que consolidat. És l'estàndard de la colla, el pilar, i a més és un castell, a mi m'agrada sempre comentar quan expliquem i parlem de pilars que és un castell que demana, castell que s'està carregant ara mateix, és un pilar que el que demana dels seus castellers és molta confiança els uns amb els altres, és a dir, hi ha una confiança mútua, perquè com que t'has de relacionar molt íntimament amb el casteller que tens damunt. Saber molt bé, moltes hores, moltes hores assajant, saber com l'has d'agafar, cap a on et carregarà, intentar preveure els moviments que et farà, i aquest nivell de coneixement entre els membres que fan el pilar és vital per poder-ho descarregar, i en aquest cas es nota que es coneixen molt i que l'han assajat molt i que és tota una peça. Sí, és tota una peça de museu que el fan sense despentinar-se i que el fan fins i tot amb manilles, malgrat que es tracta d'un pilar de 7 amb folre, doncs és un folre més reduït, són manilles de cara a treballar, a rodar, a seguir rodant el pilar de 8 amb folre i manilles que, insistim, els Castellers de Vilafranca aquesta temporada ja han descarregat. En tot cas, avui, dia de la Mercè, el fan de 7 pisos i completen la millor actuació de la diada, recordem, formada pel 9 de 8, atenció, amb 5 aletes, el 3 de 9 amb l'agulla, el 4 de 9 amb folre i aquest pilar de 7 folre.